vingut a veure la iglesia de Vinaroa, una església de fusta que és patrimoni UNESCO. Hem arribat a Tarnów i anem a visitar el seu centre històric amb edificis medievals, renaixentistes, cases històriques i també dir que Tarnów està lligat a partir del 1500 amb la comunitat jueva, que és qui la va fer gran i la va fer ciutat. Però primer, abans de visitar-ho, anem a refrescar-nos una miqueta. Salut. Què tal, Núria? Com està el cafè Macheto al tramvia? Sortim de les muntanyes per a fer cap a la ciutat i gaudir de les petites exquisiteses que ens dona la ciutat. Tak na dłuższą metę. No. Ja go słyszałam na Targowie. Chociaż Paweł Tarsia tu był przed nami, więc zagłuszył akordeon. Nie wiem co lepiej. Com totes les ciutats a Polònia, Tarnów no és una excepció i té nombroses esglésies. Aquesta en concret té una imatge, sembla que de Joan Pau II, que era polac. És molt gran, realment impressiona. Bon dia. Vaig ensenyar-vos on hem dormit aquesta nit. És este gran pàrquing als afores de Tarnów, a uns 15 minuts del centre. Aquí està la Maggie. Aquí hi ha el parc, està davant mateix del pàrquing. Hi ha bicicletes per a llogar. I estos arbres, que són ideals per fer una miqueta d'exercici pels matins. Va, Núria, explica'm esta pobalada que t'han portat aquí. Què t'has demanat? Què trons és? Al cafè tramvia un macchiato brownie XXL. I clar, no sabia què era. I encara no ho sé. Ha tardat 10 minuts a fer-lo, perquè diu que s'ha de batre molt la llet i la nata perquè quedi així. Uau! Encén. I en comparació al meu cappuccino, és com un cafè espresso, al costat d'això. Jo avui s'ha demanat un cappuccino, Realment enorme. que ahir ens el vam demanar també i estava riquíssim. Fica'l al costat. Però ja està bé, perquè normalment te demanes una cervesa de 50 i el meu suc al costadet, doncs avui s'han equiparat les tornes. Molt bé, a disfrutar-ho. Això és tot el que queda de la sinagoga de Tarnów, destruïda pels nazis durant la Segona Guerra Mundial, tal i com se pot veure a les imatges. La bima, és a dir, el pòdium des del qual se llegia el Torà.
El cementeri, fundat al segle XVI, conté més de 4.000 tombes, tot i que hi han enterrades més de 150.000 persones. Va ser un dels llocs on els nazis van exterminar massivament els jueus de Tarnow. L'estat del cementiri jueu és bastant lamentable. Una de les explicacions que donen és que, com que no queda cap família jueva per cuidar de les làpides, aquest és el seu estat. Però ja que la causa de que no hi hagin jueus ha estat el seu extermini, no haurien de ser les institucions que haurien de tindre el cementiri ben arreglat en record dels difunts. Aquesta columna que hi ha al cementiri commemora les matances de jueus abans i durant la Segona Guerra Mundial. A la columna hi ha una inscripció en hebreu que diu «I el sol brillava i no es va avergonyir per res». Camí de Cracòvia, fem una paradeta tècnica. Aquí hem de fer el que fan ells, que és a les 12 menjar gelat, o a les 11 o a les 10. Ojo que ve esta chica. Thank you so much. Sí, yes, no problem. Ella, l'esmerlina, l'odi que li diuen aquí, jo cafè com sempre. Està bo? Fas cara de que està molt bo. Hola! Avui hem sortit de Tarnow i hem anat, encara que no ho sembli, cap a Cracòvia. És un petit llac que hi ha a la vora i és un lloc ideal per prendre el bany i per passar la nit. Estem al tramvia que ens portarà cap al centre de Cracòvia, a passar el matí. Estem a la plaça Major de Cracòvia. El centre històric és grandíssim, diuen que l'has de fer en un parell de dies i acabem de començar. Està ple d'edificis històrics, de basíliques, de catedrals i, a veure, tenim molta feina per fer. Vinga! Aquí no sé com li diuen, a Turquia es diuen símits i són molt populars, en ventes així paradetes. Deu vindre d'una, no sé si de l'imperi Otomà, si va formar part o no, però està clar que hi ha una connexió. I a part que és boníssim, és baratíssim, menys de mig euro o mig euro aproximadament. Lo dite, voi fermate dove vi pare. El que anaves a dir d'este mercat cobert? Anava a dir que sembla el mercat de les espècies d'Istanbul, perquè és un mercat de souvenirs. Realment no sé el que era abans, no sé ni tan sols si era un mercat. El passadís és molt bonic, però és una cosa hiper mega turística. Bueno, no va per mi. Adeu.
El riu Wisla, al seu pas per Cracòvia, que antigament devia ser una zona de pas de mercaderies, actualment és aprofitada com a zona turística. Es pot llogar una barca, navegar pel riu, també n'hi ha algunes que són barca-restaurant. Bueno, una ciutat, en fi, que no t'avorreix, la veritat. Aquí està Núria, protegint-se amb el seu paraigües tailandès. Què, Núria? Anem a veure el barri jueu? Sí? Vinga, doncs. Som-hi. Estem al barri jueu de Cracòvia i hem parat a dinar. Lluís està demanant el dinar. A veure què porta. Aquí ve. Veig que ve preparat per no passar set. Déu-n'hi-do. Això és l'amanida. Això és la Champions. I aquí li diuen compota amb esta beguda. Això va inclòs en el menú. I els coberts. Això és el segon plat, el primer que no hem portat, que és una sopa. És potato pancakes i goulash. Bé, ara ens han portat el borsch, que és una sopa de la zona d'eslava, jo diria, ucraïna també n'hi ha. És una sopa tipus remolatxa, que va acompanyada, tornarem a passar per les crepes o per les tortes de patata, pel goulash, i va acompanyada d'esta croqueta. 1 hour later. Aviam, Núria, després de tot el que t'has menjat, ara te menjaràs este postre també? No m'ho he menjat, que ho he demanat per emportar. Això ha sigut un festival. Tortitas! No puc més. Hem vist que aquí a Polònia la gent pren el sol a les àrees verdes. Fins i tot treu la taula, les cadires, la tenda de campanya. Doncs nosaltres també farem alguna cosa així. Ara només fa falta un covalet al costat amb gel i les cervesetes fresquetes, però això ja seria el paradís. El paradís encara no volem guanyar, potser. Bon dia! Avui hem arribat a este llac, que està a la zona dels Pienini, que és una zona de muntanyes. I ens ha agradat, aquí hem trobat este campground. Bueno, i aquí ens hem quedat. Doncs al final ens ha plogut tot el dia, després d'esmorzar, tot el dia. I ara que són les 6 i pico de la tarda, ha parat i hem pogut sortir a passejar. I estem donant la volta al llac, hem trobat aquest castell, el castell de Miedzica, que és una passada de bonic. Al fons estan, no es veu ja, no es veu des d'aquí, el castell de Miedzica antic, que està en ruïnes. Anem a banyar-nos al llac d'Onegec. Està gelada? Sí? Com estava? Gelada però guai! Bona! Tornem cap als Tatres, aquesta vegada els polacs.
Sembla que Polònia va tocant a la seva fi. La calor ens fa marxar, no sabem ben bé on, perquè a les muntanyes ara s'està fresc, durant el dia ha fet moltíssima calor, però bueno, la veritat és que els paisatges dels Tatres des de la part polaca són imbatibles. Es veu tota la cadena muntanyosa. A més és que pugen quasi de repent. Molt maco, la veritat és que és molt bonic. Si este és el final, que no ho sabem, igual encara que ens quedem per aquí algun dia, si este és el final és un gran final de Polònia.